Avui farem de com colorejar una foto en blanc i negre. Ho farem bastant ràpid amb un sistema ràpid, encara que es poden fer diversos sistemes. Comencem, arxivo, abrir, obrim la foto 107, abrir, ja la tenim. Bé, aquí podríem fer diferents coses. El que primer que tenim que fer és que ens quedi la figura sola i treure tot el fons. I ho provaré amb la vareta màgica. Veieu que fa un d'això i aguantant la tecla Shift, que és la de sota les majúscules, vaig donant-li sense que agafi a la noia. A poc a poc. Si veig que m'entra dintre del vestit, doncs tiraré enrere. Ara més o menys falta molt, però ja està. La tecla suprimir. A primer tinc que desbloquejar la capa, ok, i també m'he oblidat d'una altra cosa, que és a imagen modo, en lloc d'escala de grises té que estar RGB. Bé, això es pot fer en qualsevol moment, però ara és el moment. Després de fet això, aquí suprimir. Veieu que ja ens ha suprimit molt tros. Fem un control D i tornem a agafar la vareta i tornem a marcar, aguantant la tecla Shift, tots aquests trossos que ens han quedat sense això. Suprimim i un control D, ja pràcticament la tenim. Veig que ha quedat alguna per aquí baix, agafo la goma i per aquí també ha quedat alguna cosa. Li deixem les sabates, però el que és la sombra li traiem. Bé, ja tenim la noia. Ja us he dit que farem ara, el que es tindria que anar fent és seleccionar el cabell, seleccionar tot el que és carn, el corpinyo, la faldilla, la sobrefaldilla, tot el que vulguem, i anar fent controls J. Aquí ho farem així, però en lloc de seleccionar-ho amb qualsevol de les eines que podríem fer-ho, inclús la vareta màgica per algunes coses aniria bé. Mireu, faig la prova aquí amb el corpinyo, aguantant la tecla Shift i fent diversos clics, veieu que està, però no ho farem així. Es podria fer, ho farem a la brava, esborrant. La capa 0 la dupliquem, duplicar capa, ok. I ara anem a dir que li deixarem el que és el cabell. Agafem la goma, una goma grossa, tancant la de sota, només que es vegi la capa de dalt, i així molt ràpid esborrem tot això amb una goma grossa. Ara agafem petita, una mica més petita, i deixarem només el que és el pèl, però així es pot fer bastant ràpid perquè no té tanta importància. Bé, ja tenim el pèl. Aquesta capa, si cliquem aquí, veieu on tinc la mà, pam, pam, 2 vegades es posa activa i li posarem pelo. Anem una altra vegada a la capa 0 i la dupliquem. Duplicar capa. Ok. Amaguem les dues, la de baix i la de dalt, i deixant-la del mig. Ara li farem el corpinyo. Farem el mateix, goma d'esborrar, pinzell gran i esborrar tot menys el corpinyo.
Bé, aquí no ens ha fet falta ni la goma petita. Amb aquesta capa també doble clic aquí i corpinyo. Molt bé. Tornem a la capa 0, amaguem el corpinyo, dupliquem la capa. Okay. Ara li farem, per exemple, la faldilla. Exactament el mateix. Sempre només deixant activa amb l'ull la capa que anem a treballar. Una goma grossa i esborrar-li tot menys la faldilla. Per la part de baix igual. Aquí ens queda la mà, per tant tenim que agafar una goma petita i treure-li la mà. Ja tenim. Nombrem la capa, falda. Tornem a la capa 0 i la dupliquem. Duplicar capa. Amaguem totes, només deixem aquesta. Què ens falta? Lo de baix. Doncs el mateix. Una goma molt grossa. Aquí es pot treure tot, perquè només ens falta les sabates i la sobrefalda, que ho deixarem tot així, més o menys. Molt bé, aquí anem sobrefalda. Tornem a la capa i què ens queda ara? El que és carn. Dupliquem la capa, ok, l'amaguem a la de sota i ara deixarem el que és carn. Aquí començarem així, traient-li els cabells. Aquí potser tindrem que anar una mica més en cuidado, però tampoc falta gran cosa. Fem una més petita i acabem perfilant-ho. Només deixem tot el que és carn. Tampoc fa falta perfilar-lo tant. Aquí els cabells fora. Ja ho tenim. Aquí renombrem la capa i li posem carne. Molt bé. Ara obrim totes. Menys la de baix. Veu? Tenim la mateixa. Aquí hi ha hagut un petit fallo, però bueno, ja es corregirà. Ara anem d'una en una. La carne, per exemple, pues control U, colorear, i busquem un color de carn que ens soni més o menys bé. I moreneta la podem deixar així. Ok. Ja tenim la carn. Anem a la sobrefalda, que seria aquest tros. Un altre control U, colorear, i veieu, ja es posa de color, li busquem un to de color, li posarem un verd, perquè sigui xillon. Així. Veieu? Podeu jugar amb les tres coses. Ok. Ara anem a la falda. Aquí hem deixat el mocador, però bueno, podeu, si voleu, fer una altra capa amb el mocador. En aquest cas, falda,
control 1, colorear, i li busquem un color. Jugant amb les 3D així, doncs mira, ben verd i vermell, que és força xillon. És perquè veiem les tonalitats. Ok. I ara anem al corpinyo. El mateix, control 1, colorear. Aquí, si obrim una mica la lluminositat, ho veurem millor. I aquí li donem un to. Un color blau. Vinga, força colorido. Ok, ja pràcticament la tenim. I ara la farem rosa. El pelo, control 1, colorear, li donem lluminositat i li busquem que sigui color ros, com que no el trobo, té que estar per aquí, però bueno, li donem un altre color, és igual. Molt bé, ja la tenim pràcticament, ens queda només aquest forat, però veurem com queda ara. Ara agafem i anem aquí i li fem una capa nova. Ok, aquesta capa es té que posar a baix de tot. Capa a sota de tot. I amb aquesta li fem un degradat. Anem al degradat, aquí n'hi ha un, doncs ja està bé, el que vulgueu. Li tirem una ratlla més o menys així i ja tenim. Ara veiem que aquí ens han quedat unes coses rares, tenim que averiguar de quina capa són. Amb el puntero i seleccionar automàticament ens posem sobre aquí i veieu que marca que és del pelo, no sé per què, ens ha marcat aquí el pelo. Quan hem fet el pelo ens ha quedat aquí un tros. Llavors agafem la goma d'esborrar i esborrem això. Veig que no ho esborra. A veure, quina una, amb alguna ho borrarà. Tampoc, doncs a la falda. Tampoc, doncs la sobrefalda. Ara, doncs mira, era a la sobrefalda que ens havíem deixat aquí uns trossets. Es pot anar provant amb diversos i bueno, ja més o menys ho tindríem. Es podria perfilar molt més, però el vídeo no donarà per més. Heu vist una de les tècniques, espero que us hagi agradat i fins un altre tutorial. Gràcies. M'oblidava que per acabar aquest d'això, tal com estan marcats aquí les fases menys aquesta, li anem aquí i li diem acoplar imagen, eliminar les capes ocultes, ok, ja tenim només una sola capa. Anem a arxivo, guardar como, recordeu-vos JPG, si no sortís busqueu-lo aquí, JPG, i busqueu el puesto per guardar-lo, que aquí teníem una clipeta d'acabats i li posem pues la 107 acabat. Vinga, i ja la guardem aquí i ara sí que ja s'ha acabat. Gràcies, fins una altra.